Sempre és casa, saps? Sempre és recolzament, sempre és passar una bona estona. El projecte de Clau de Volta a la família consisteix en acompanyar les famílies. Aquí tenim infants i joves que venen per les tardes. Nosaltres demanem que les famílies acompanyin els seus fills i filles, però elles també necessiten ser acompanyades. Majoritàriament són famílies en situació de vulnerabilitat, moltes d'elles són dones monomarentals i algunes són famílies migrants. Yo tengo una hija pequeña y necesitaba el mayor tiempo posible para que estuviese ocupada. Lo que yo no me esperaba aquí desde la fundación y de las personas que participan de ella es que desde que tú entras por la puerta de la fundación, pues tú sientes amor. Llevo viniendo a Mans a las Mans desde 2017. Estar aquí creo que no es que me haya cambiado, sino que he crecido con ello. Lo siento como una familia, porque ellos me han dado mucho y nos han ayudado, a mí y a mi familia, como a crecer y a poder salir adelante. Ver también las experiencias de otra gente te da esa fuerza de apoyar al otro y que el otro te apoya a ti. Gràcies al suport del Fons Social de la Sagrada Família hem pogut consolidar el projecte de famílies. Fem dinàmiques i activitats amb les famílies i els infants en els que puguem potenciar tot hàbits saludables, ja sigui alimentació, exercici, higiene de la son o estat emocional. M'ha ajudat a mi personalment per créixer, per creure en mi. Si tu estàs bé, ells estan bé. El venir aquí, ¿qué le hace sentir? Mucha alegría. Mucha alegría. Confio plenament que molta gent petita, en llocs petits, fent coses petites, poden canviar el món.